Hola, nens i nenes, i molt bones festes a tothom! Estic aquí amb el meu tronc de Nadal. Voleu que us expliqui com el vaig trobar? L'altre dia em vaig aixecar ben d'hora per anar al bosc. Encara que volia ploure, feia un dia molt bonic al bosc. Però de sobte vaig començar a sentir uns plors. I em vaig posar a buscar qui era que estava plorant. Vaig buscar a sota una pedra, a dalt dels arbres, a darrere un turonet, però no trobava pas d'on venien aquells plors. Desesperada, em vaig asseure en un tronc per descansar. Ai! Oh! Resulta que m'havia assegut a sobre del tronc de Nadal i era ell qui plorava. De seguida el vaig plegar i me'l vaig endur per ajudar-lo. De camí cap a casa, em va explicar que era el tronc de Nadal i que estava gelat de fred i mort de gana. I em va prometre que si el cuidava i el tractava bé, em portaria sorpreses. Quan vaig arribar a casa, el vaig posar a prop de l'estufa. El vaig tapar amb una manta i li vaig posar una barretina perquè tingués el cap calentet. I em va dir, ara que ja estic ben calentó, només em falta tenir la panxa plena. Primer li vaig fer un plat d'arròs, però no se'l va menjar. Perquè resulta que a aquest tronc li agrada menjar fruita. Suposo que ja ho sabeu, que als troncs els agrada menjar quan estan sols. Si us quedeu mirant-los, no menjaran res. Així que vaig marxar i quan vaig tornar, s'ho havia menjat tot. Que sí? I després de molts dies de donar-li menjar, toca fer-lo cagar. Primer necessitem un bastó. Després necessitem a la nostra família, amb bastó també. Abans de res, s'han d'anar a mullar els pals. Aquest és un truc molt important. I ara sí, ha arribat el moment. Ens preparem per cantar i picar. Tronc de Nadal, caga figues, tronc de Nadal, caga figues i vi blanc. No caguis arengades que són salades, caga torrons que són molt bons. Caga tio de Nadal, no caguis arengades que són salades, caga torrons que són molt bons. I vosaltres, ja teniu el vostre tronc de Nadal? O potser li dieu tió, o tronca, o soca? Sigui com sigui, cuideu-los molt, així us portaran moltes sorpreses. Bon Nadal a tothom! Mua!